una sèrie de punts apuntats. Aquest dissabte al migdia, Ràdio Televisió Cardedeu hem celebrat l'Assemblea General d'aquest any. La cita ha servit per comunicar als socis el balanç anual i presentar els projectes de futur. Hem repassat els comptes, com estem de comptes, quins diners tenim, quins diners ens podem gastar, les subvencions demanades i no cobrades, sobretot, i les que esperem cobrar, i després els projectes que tenim i les coses que s'estan fent ara, els programes que s'estan fent, Borregos i Carquinyolis, Som Tres i Tu. També hem repassat el que s'està fent a la ràdio, que s'estan fent coses molt interessants, i el que es farà aquí en el futur. Com a projecte immediat, acabar la memòria oral, que ja porta bastant retras, però esperem que surti molt bé. Ara estem a l'espera a veure si tenim música original de músics de Cardedeu i esperem fer la presentació a la tardor aquest any. Quatre presentacions corresponen als quatre DVDs que es faran. Per altra banda, s'ha debatut entorn a la viabilitat econòmica de l'entitat. La participació a la xarxa audiovisual local i els socis són, a dia d'avui, els pilars del projecte. Una cosa que té repercussions en aquests moments és que estem col·laborant, estem enviant notícies, estem fent reportatges per la xarxa audiovisual local, el qual suposa uns ingressos que són importants per la televisió. De totes formes, dintre de tot això està també la intenció que tenim de l'autonomia econòmica. I per això és molt important els socis, que la televisió estigui finançada en bona part per les aportacions dels socis que podem tenir. Per això ens vam fixar una fita, arribar a 350 socis ara fa poc més d'un any. En aquell moment teníem 120 socis, a hores d'ara estem en 194, és un increment gradual però més o menys constant, i el que volem és continuar a fer alguna campanya específica, potser coincidint amb la memòria oral, a veure si realment podem arribar als 350 socis i d'aquesta manera poder tenir independència econòmica. Una de les qüestions que més preocupen a l'entitat és la integració de la ràdio a l'edifici de la tele. Aquest trasllat és el resultat de voler utilitzar únicament per a fins educatius l'actual ubicació de la ràdio, el centre de formació La Mongia. S'ha destacat que aquesta reforma hauria de fer-se amb agilitat, per tal de no interrompre la producció audiovisual de la tele i la ràdio.